El 27 d'abril celebrem el Dia de la Mare de Déu de Montserrat, la patrona de Catalunya. Com sabeu, és una imatge molt famosa que rep un culte especial a casa nostra, però també sabeu que és coneguda arreu del món, en molts països on tenen cultes especials a aquesta imatge de la Mare de Déu. Una imatge, una obra d'art sagrat que a més rep el nom de la Moreneta. Interessant qüestió que serà el centre d'aquest petit vídeo, perquè la Mare de Déu Montserrat forma part d'aquest grup de Mare de Déus especials, curioses, diferents, que són les que hem denominat les Mare de Déu negres. El debat sobre aquesta qüestió ha estat sempre polaritzat, des d'un principi. Ja al segle XIX tenim una sèrie d'autors que diuen que aquestes imatges de la Mare de Déu que ens han arribat de color negre, en realitat són imatges que s'han ennegrit, són imatges brutes, deteriorades, i aleshores no tindrien cap simbolisme particular. En canvi, altres autors diuen que no, que es tracta d'una imatge concebuda des d'un principi amb aquest color negre, i aleshores aquest color negre es pot llegir simbòlicament. Bé, la realitat és que si anem a les anàlisis dels laboratoris, de seguida comprovem que els autors que deien que no hi havia cap simbolisme darrere, doncs aparentment tenien raó, perquè pràcticament no hi ha casos de Mare de Déu negres que siguin negres d'un bon començament, sinó que s'han ennegrit. Aleshores diríem que ja està, que no hi ha misteri de les Mare de Déu negres. Però no, això no és així. Fixeu-vos, saber com s'han tornat negres les Mare de Déu negres no explica per què són negres. La qüestió és més complicada del que sembla, perquè si sabem que són blanques i s'han ennegrit, doncs per què no les repintem de blanc i ja està? No, això no ha passat. El més normal és que es desenvolupi un culte especial i, d'alguna manera, es faci una mena de celebració d'aquest color negre. I aquí és el punt interessant. Sembla que al final les Mare de Déu negres és una mena de construcció cultural i cada època, cada societat ha aportat una pàtina de sentit. Fixeu-vos que la Mare de Déu de Montserrat, al Llibre Vermell, es recull una llegenda que ens diu que la imatge estava una mica deteriorada, segurament perquè s'estava començant a ennegrir. Això més o menys ho hauríem de situar al segle XIV, a finals del XIV. I aleshores la llegenda diu que un pintor va col·locar el pinzell a la cara de la Mare de Déu i la Verge de Montserrat el que va fer és treure-li la vista. Es va tornar cec, el pintor. Aleshores els monjos van resar i aleshores la Mare de Déu li va retornar la visió a aquest pintor. Però quina és la lliçó que traiem d'aquesta llegenda? Doncs bé, la lliçó és que la Mare de Déu vol ser negra, no vol tornar al color previ, no vol seguir sent blanca perquè d'alguna manera necessita expressar quelcom a partir d'aquest color. Aleshores, l'Església en busca una lectura simbòlica en aquell temps, una lectura que s'afiança a l'època del barroc, però que té a veure amb el càntic dels càntics, allò del negre sum set fermosa, no? Soc negra però bella, però hermosa. Clar, s'ha de dir que l'original hebreu no diu set fermosa, no diu pro, diu i. Soc negra i hermosa. No importa, la idea és que la lectura simbòlica que es fa en aquell moment és que aquesta negritud ve perquè el sol l'ha tocat. Aquesta és la gran idea que treballa l'Església en aquell moment. Com sabeu, tot allò que es diu de l'estimada del poema de Salomó és susceptible de ser aplicat a l'Església i a Maria. De manera que si Maria és negra, si l'Església és negra, és perquè li ha tocat el sol. És tan poètic, és tan bonic. I podem dir, però això és una cosa que s'ha dit a posteriori. Ja, com tot. Tot són lectures, revisions, tot consisteix en repensar les coses i donar sentits que necessitem en aquest moment. Altres autors, en canvi, han dit que aquestes Mare de Déu negres són en realitat una mena de paganisme de les antigues grans mares, no? del Mediterrani, d'Egipte, la cultura celta, de molts llocs, i que, sota la forma cristiana, han perviscut i que han mantingut aquest color negre perquè té a veure amb la profunditat de la terra, amb les entranyes de la terra. I això és contradictori amb la lectura cristiana? Per mi no, perquè tot i que Maria no és una divinitat, sí que fa aquesta funció de terra que acull el cel. És a dir, el sol pot néixer aquí a la terra,
La llum del món pot néixer a la Terra perquè primer ha trobat la terra adequada, ha trobat la foscor adequada, que és Maria, que dona la seva matèria, les seves entranyes, perquè aquest sol pugui aixecar-se en aquest món. Fixeu-vos que tot és una qüestió de visió i d'obrir el cor i entendre que al final tota aquesta qüestió de les Mare de Déu negres està apuntant al mateix misteri, que és el misteri de la maternitat, el misteri de la fecunditat, el misteri del color negre, de la foscor. Fixeu-vos, una llavor no pot créixer si li toca el sol molt aviat. Necessita foscor. Potser la Mare de Déu negra ens recorda precisament això, que primer hi ha d'haver foscor i que d'aquesta foscor neix la llum, tal com diu precisament el Gènesi. El que primer fa Déu és treure la llum de les tenebres. És potser la Mare de Déu negra una lectura en clau perfectament cristiana d'aquesta realitat teològica? Jo no ho sé, però sí sé que val la pena endinsar-se en aquestes qüestions i fer-nos preguntes, més enllà dels prejudicis, més enllà de la materialitat estricta, això de no, són mares de Déu blanques que s'han ennegrit. Sí, d'acord, s'han ennegrit. Però quin sentit té això per nosaltres? Potser és que la Mare de Déu, com a intercessora nostra, el que fa és ennegrir-se per nosaltres. I això ens portaria a una qüestió encara més complexa. Potser podem fer una bona conferència sobre aquestes qüestions. Cuideu-vos i fins aviat.